Soc la Laura Escanes, la televisió és cultura, amb Joel Díaz. La televisió és cultura, amb Joel Díaz. De 0 a 10, quantes ganes tens de fer aquesta entrevista, que ja et dic ara que no serà curta? 10. 10 de ganes? Sí, bueno, posem 9. Vale. Jo, per exemple, jo seria un 7. Tenies 0 ganes de venir a casa. Home, home. La televisió és cultura. La televisió és cultura. Torna l'aventura. Torna la travessa a 3Cat. Estem molt a prop dels arbres, no? És brutal, aquesta edició, i els concursants són... Promets ara mateix que no faràs això tan guarro d'aprofitar l'oportunitat de TV3 i després anar a Madrid perquè paguen millor? Però escolta'm una cosa, i si TV3 no em truca? No, TV3 et trucarà. No te'n vagis a Madrid. Però si després tots tornen, eh? És increïble com tots tornen... Sí, no? Bueno, és que aquesta és una altra crítica. També se li fa el Bob Pop, se li fa... Que parlem català perquè ens paguen. Sí, bàsicament. Que va, jo parlo català tots els dies de la meva vida. No, em refereixo que tu, quan crees contingut... Ah, xarxes. Clar. No, jo de tant en tant poso coses en català. Hi ha de tot, eh? Hi ha crítiques per al meu català, si no és supercorrecte. És que no puc. Hi ha crítiques perquè parlo català al meu Instagram. Tinc veu de pija, parlant. No, no, és el teu accent i tu t'has de sentir orgullosa del teu accent. Això és veritat, és el meu accent. Què faig? El lingüista que em van posar, perquè teníem un lingüista que va revisant les coses, m'ha felicitat per aquesta segona temporada. Jo també et felicito. I jo també et felicito. I de pas, saps què podem? Enviar a la merda tota aquesta gent de Girona i de Ripoll i d'Olot, que es pensen que el català només és popular amb aquell accent seu. Tots els accents són macos. Sí, senyor, i el de Barcelona, i encara que fem una mica menys de vocal neutre, no passa res. També és un accent valent. Jo soc de Sabadell. Algun defecte havies de tenir. Apa, ets de Terrassa? No, però no m'agrada Sabadell. Ah, vaja. He mirat el teu Instagram, d'acord? Tens quasi 2 milions de seguidors, que per cert t'he fet follow. Ai, després em faig follow, va. Igual no ho has vist, però no me l'has... És que avui, com que tenia entrevistes i tot això, però després... Fa 2 dies, ja. Ah, no passa res, no passa res. O sigui, jo imagina que tinc una marca, per exemple, de camises. Val. I dic, hòstia, vull que un dia la Laura Escanes faci un post amb una camisa meva, quan em cobraries, més o menys? Si és un post que es fixa a Instagram, és un preu, si és un story... que és aquests que duran... Una història. Llavors és una mica més barat. 1.000 euros. 10.000 euros. No tant. 3.000? Sí, més o menys. Sí, una història i 3.000 pavos, eh? No he dit això, he dit que més o menys. Llavors, sobretot els adolescents, que es deixen influir sobretot per aquestes persones que sense cap coneixement mèdic tenen molta veu, perquè tenen molts seguidors, i fan coses a la seva pell que no són necessàries. Té raó. Això sí que hauríeu de parar. Jo sempre dic, a mi no em prengueu d'exemple, perquè jo no paro de cagar-la. Clar, tu pots dir el que vulguis, no, però aquelles nenes realment es prenen d'exemple. Això és l'educació dels pares, jo no estic per educar ningú. Oh, no, això és veritat. Quants anys té la teva filla? 5. A quina edat creus que et demanarà mòbil? Potser als 11? Creus que seràs capaç de no donar-li? No ho sé, ho gestionarem. És el futur. No ho sé. Això és un problema per la Laura del futur. Ja ho gestionarem. Quan hi ha tanta diferència d'edat, que són 20 anys, no estàs en el mateix moment vital. Tu tienes que renunciar a moltíssimes coses per seguir con ese proyecto de pareja. M'agradaria que donguessis algun consell a les noies joves que reben missatges de senyors babosos de 40 i pico. Bloquejar. Bloquejar directament. I reportar. Jo tinc amics que fan el ridícul perseguint noies... També estaria bé que tu, als teus amics, els diguis, escolta, para. Sí, jo els hi dic. Jo crec que és una feina entre tots, no quedar-nos callats i riure del que fan els altres. Ya lo tiene. Aquí. Ric o no? Així. Però riure, dins o no dins? En sèrio? Està bé. A totes les fotos de promo, així. No sé si hem fet molta promo de la travessa, però jo, quan vulgueu, torno a la PM.